La matinada del 28 de juny del 1969, ara fa 51 anys, la policia de Nova York va entrar-hi amb la intenció de tancar el local i de restringir la concurrència. Aquest bar, a banda de ser freqüentat per transsexuals, lesbianes, bisexuals i gais, era conegut per atraure persones migrades, especialment llatinoamericanes, persones sense sostre i marginades socials. Aquella nit, la ràbia per la brutal actuació policial va esclatar als carrers. Centenars de persones es van enfrontar a la policia, que va acabar replegant-se, incapaç de contenir la resposta irada i espontània de la gent. La comunitat LGTBI va deixar per uns dies de lluitar en associacions més o menys encobertes per defensar-se i reivindicar-se al carrer. L'any passat, per primera vegada, el nostre municipi, Badia del Vallès, va acollir la celebració d'aquesta jornada. Amb molta il·lusió es van realitzar algunes activitats. Vam pintar un banc amb els colors de l'Arc de Sant Martí. Vam realitzar uns tallers i es va fer una performance que encara recordem el dia d'avui. Per Badia, això significa l'inici d'un camí que ens portarà totes a ser més respectuoses, compromeses i obertes a la diversitat. Com tantes vegades hem dit, la llibertat de poder estimar a qui sents i de ser qui vols ser és indiscutible, i el respecte cap a les llibertats dels altres, un valor fonamental. Per la situació viscuda al llarg d'aquests darrers mesos, aquest 28 de juny no podrem dur a terme cap celebració pública. Volem traslladar la nostra tristesa per aquest fet, però ens mantenim presents en la lluita. També volem acostar-nos a totes aquelles persones que han perdut algú, que han patit o que es troben en situació de vulnerabilitat a causa de la crisi del Covid-19. Ens trobem en un moment en què el discurs d'odi està creixent arreu del món i arreu d'Europa contra les persones que pertanyen al col·lectiu LGTBI. Ningú hauria de veure's condicionat a l'hora de pensar, dir i estimar. Volem respecte cap a les persones que pertanyen al col·lectiu i no volem més agressions per la condició de gènere o la sexualitat de les persones. Abans de jutjar, cal pensar en l'olor que pot causar aquestes agressions, les repercussions que pot tenir i, per últim, pensar que demà algú proper a tu pot patir una d'aquestes agressions. Des de l'Ajuntament de Badia del Vallès volem erradicar per sempre l'homofòbia i la transfòbia dels nostres carrers. Per això animem a tota la ciutadania a que sigui proactiva en la lluita dels drets i llibertats de les persones LGTBIQ+, perquè la defensa de les llibertats i el respecte envers els altres han de ser patrimoni de tothom, i no només de les persones o col·lectius discriminats. Avui cridem ben fort que no pararem fins a aconseguir una societat plenament lliure i igualitària.